hacer basket beat pensaba que era solo coger una pelota y botar. Pues no es eso, es un conjunto de personas que se esfuerzan, que hacen lo máximo posible para que suene bien y para que quede bien. Pues quan a mi el basket beat pensava Gerard, ho podeu fer en català? Per a mi el basket beat pensava que era una tonteria i pues quan el vaig provar em va encantar molt. Quanta estona vam estar treballant? Vale. Molt bé. Requereix molt esforç i també tens que estar molt atent perquè si no fas un pas i no t'enteres del que estan dient. Llavors requereix molt d'esforç i tens que estar molt atent. Sense córrer. A quines persones mirem? Les mateixes persones